Vale. Vau participar ja en aquest projecte en el Fem Base. Llavors, per què penses que és important ensenyar els valors i com l'esport ajuda a ensenyar aquests valors als nens i nenes? Bé, els valors per mi creiem que són la base de la vida, sí? De la convivència i del poder estar amb altres persones. Això, el que et deia, els valors són la base de la vida, de la convivència amb les altres persones, i l'esport és una manera molt fàcil d'introduir-los, perquè amb l'esport s'han de relacionar. Els nens el que volen és jugar. Vull dir, la seva base és jugar. Llavors, dins del joc estan implícits molts valors. I si no els tenen presents, no poden jugar. Llavors, si traslladem el joc a algo més com l'esport, doncs és el mateix. Sense aquests valors no podrien ni fer esport, ni practicar esport, ni fer les competicions, perquè són necessaris. O sigui, són la base. A partir d'allí ja es pot fer tot l'altre. Perfecte. Llavors, com mireu d'incorporar els valors a l'aula? A partir de quines activitats? Hi ha activitats de tot tipus, però hi ha les activitats de cooperació, que són amb les que més se treballen els valors, però tot i haver les altres activitats que poden ser més competitives, també han d'estar presents els valors i, per tant, també els introduïm dia a dia. O sigui, és que ja només començar la classe, jo quan ja vaig a buscar els nens per fer la classe d'educació física, ja estem treballant valors. I bé, és que no es poden treballar explícitament, sinó que és al llarg de la sessió, i et diria quasi al llarg de tot el dia, que estem inculcant aquests valors, primera per poder fer la classe i segona perquè ells puguin anar treballant junts i amb respecte, se'ls demana molt esforç amb totes les activitats que han de millorar, volem que millorin ells, cadascú al seu ritme, que es respectin entre ells per poder fer les activitats, el treball amb equip, molt important, perquè són una classe, és que està tot lligat. Vale. I d'aquestes dues experiències d'anar al pavelló i de venir aquí les jugadores, què destacaries d'aquestes experiències? Les experiències aquestes tenen el valor afegit de que, primer, surten de l'escola, veuen, és una visió més àmplia, posen en pràctica tot allò que han après, veuen els referents que tenen, els ensenyen molt perquè ja no és només els referents que tenen aquí a l'escola com podem ser els mestres, sinó que allí veuen esportistes d'elit que els hi poden passar les mateixes coses que amb ells o que els hi ensenyen valors que també han de tenir ells presents. Per tant, allí ho veuen in situ, veuen sempre que tracten amb persones fora del context, també ells estan molt més predisposats a aprendre i a treballar-ho. I a més el club d'handbol ha estat encantador i ens ha posat molt bé, l'equip Fem Base també, superbé. I aquí l'activitat que han fet aquí, que han treballat un munt de valors, de cooperació, de respecte, d'esforç, superbé. Perfecte. Ells ho han gaudit i és això, sempre el tenir gent de fora ho millora. Más que nada preguntar qué destacaríais de esta actividad, un poco lo que habéis hecho hoy, qué os ha parecido. Vale. El micro, sí. A mí me ha gustado bastante porque hemos estado en contacto con los propios niños y al mismo tiempo pues nos ha permitido jugar con ellos y disfrutar.
Vale, vale, no, y de mi parte también, que al final estar con los niños estuvo muy guay, que hoy hicimos deportes más al azar, pero el lunes también haber hecho balonmano con ellos estuvo muy guay y verlos nada tan comprometidos con nosotros y tal estuvo muy chulo. Y esto de mezclar, tipo de intentar con el deporte, pues enseñar valores para que luego los utilicen pues en su vida diaria, en clase, también, ¿cómo veis este tipo de enfoque? Bueno, no, para mí, o sea, súper importante al final. Desde que soy chica también que tengo como este lema de que el deporte es como esta unión y que al final siempre es mejor hacerlo mediante el deporte, así que por mi parte muy bien, la verdad. Sí, aparte nosotras que venimos de un deporte colectivo, que siempre prima más el objetivo grupal que tu resultado individual, yo creo que al final es muy necesario porque en un mundo lleno de competitividad y tanto en el cole como en el trabajo como en todos lados, pues considero que és un aprendizaje vital. Vale. Doncs, a part de que les jugadores vinguessin aquí, vau anar vosaltres també al pavelló l'11 de setembre, vau fer activitats, tal, i us ho vau passar superbé, no? Sí. Llavors, què us ha agradat més? Anar vosaltres o que vinguessin elles aquí? Les dos. Sí, per què? Què vau fer d'activitats? Perquè handball i cooperació en equip per a mi està bé. Vols respondre tu també? Pues a mi m'ha agradat més també anar allí perquè ha sigut com una mena d'excursió, però també ha estat bé que vinguessin aquí perquè hem pogut disfrutar de més activitats i més estona amb les jugadores. Molt bé. I què heu après de tot el que us han dit? Perquè, clar, us han explicat, suposo que us deuen haver explicat alguna anècdota, experiències que han tingut. Què heu après de tot això? Què us en porteu? Pues que amb esforç i dedicació del dia a dia, que no ens hem de rendir, pues podem aconseguir coses que pues volem, com, no sé, que volem guanyar, pues tu creus i llavors pots arribar a guanyar. Molt bé. Vols respondre tu aquesta també? Cada dia ens tenim que esforçar una mica més, si és poc o molt, cada dia ens tenim que esforçar. Perquè si ens quedem a casa al sofà no farem res i no guanyarem res d'èxit a la vida.